A Creu Roja Manresa atenem aquests infants i adolescents en situació de risc amb la voluntat que assumeixin el repte de superar les desigualtats socials i econòmiques que viuen amb les seves famílies. Cada setmana, més de 130 infants són atesos des dels projectes Casalot, Joves Nucli Antic i la Ludoteca Ludogurus, amb la voluntat d'acompanyar-los en tots els àmbits de la seva vida, el lleure, l'alimentació, els hàbits d'higiene, els esports. Un dels pilars fonamentals pel benestar dels infants és tenir una alimentació adequada que garanteixi el seu correcte creixement. Alimenta't amb gust és el nom que donem a totes aquelles activitats i prestacions que van dirigides a garantir, com a mínim, un àpat equilibrat, saludable i complet al dia, al mateix temps que promouen hàbits d'alimentació saludables entre els infants i adolescents. Cada dia, al voltant de 50 infants berenen els projectes JNA i Casalot. Ajuda'ns a omplir-los el plat.